Bé, benvinguts. Tornem a fer un nou intent, a veure si aquest cop sí podem contactar amb el nostre amic Sergi Càmera. Doncs el tenim ja, Sergi. Hola, hola. Ara em sentiu bé? Hola. Sí, jo et sento, sí. Jo també. Doncs perfecte, benvingut, Sergi. Això són coses del directe, que diem. Què tal, com estàs? Com ho portes, això del confinament? Bueno, com una mica com tothom, ja una mica cansat, però per sort, com et deia, ningú de la família està afectat i tots els casos estem bé, per sort, no hem passat la malaltia, no? Molt bé, molt bé. Suposo que t'ha agafat per aquí, no?, per la nostra comarca? Sí, sí, vaig arribar el dia 8 de març. El dia 8 de març. Al xat i vaig arribar just el 8 de març, i el 14 ja ens tancaven. Vull dir que, bueno, quan vaig arribar allà al xat ja, un avió d'europeus ja ens esperaven tots allà amb trajos, vull dir que ja la cosa ja estava... La cosa ja començava... Molt viva, i quan vam arribar a un avió d'Europa, doncs ja ens van controlar tots, la temperatura, tot, tot, tot. Vull dir que la cosa ja estava començant. Molt bé, molt bé. Doncs, bueno, l'important és que tots estigueu bé. I el motiu, doncs, d'aquesta retrobada, que a més, doncs, amb tu, Sergi, hem compartit moltes coses junts i des de fa molts anys, perquè no sé si recordes la teva etapa futbolera, que jo et feia d'entrenador. Tant i tant. Parlem d'uns quants dies, també després passant per la tele, la marxa... Déu-n'hi-do, no? 15 anys. Déu-n'hi-do, 15 anys més macos, també. Sí, no? Són etapes, són... Són etapes que mai s'han d'oblidar, no? No, no, i tant. Les portem sempre amb bon record, eh? Sí, sí. Molt bé, Sergi. Nosaltres estem aquí per parlar d'un llibre que, curiositats, podria ser que no hagués pogut sortir, però que tal com està anant tot plegat, doncs veiem que de ben segur serà una realitat, no? Explica'ns aquesta... diguem, nova manera de poder editar un llibre. Bueno, això és d'una plataforma, una editorial, que funciona a través del crowdfunding, que l'editorial et fa el llibre si tens un mínim de suport de la gent, no? I tu poses el teu llibre a la plataforma i la gent et dona suport fins a arribar a una quantitat. I si s'aconsegueix aquesta quantitat, doncs l'editorial fa el llibre. Però ara ja estem superat el 80% de l'objectiu del que es necessita. Vull dir que tens, en teoria, un mes per fer-ho, però en menys d'una setmana, que vam començar, demà farà una setmana, ja portem el 80% de l'objectiu aconseguit. Vull dir que no crec que tot va bé. No es pot dir, no diguis plat fins que estigui el sac i ben lligat, que diem aquí. Exacte. Però bueno, sembla que la cosa va bé. Et podies imaginar que amb tanta rapidesa, és a dir, amb una setmana que ha passat, que ja tinguis el 80%? No, al principi tenia molta por. Bueno, clar, en principi aquestes campanyes et donen uns 30-40 dies per fer-ho, no? Perquè a vegades costa, però he quedat molt d'això, molt sorprès de la rebuda que ha tingut, no? I que molta gent ràpid ho ha penjat a les xarxes, companys meus, gent que coneix el meu treball, gent de Proactiva Open Arms, gent del món aquest també del tema social. Vull dir que molta gent que ho ha compartit, i això també ha ajudat a que se'n parlés i fos tan ràpid, no? Perquè en una setmana, 80%, doncs estem molt contents. Són 10 anys que portes treballant, diguem, amb dues bandes de la tanca a Melilla, tant un cantó com a l'altre. I, per tant, diguem, el títol pot ser, segons com s'interpreti, fins i tot polèmic, no? Perquè el llibre es titularà Negre. Explica'ns-lo una mica. Sí, bueno, negre... Sí, hi ha a vegades aquesta paraula sembla que ens costi fer servir, no? Però l'utilitzem pels colors, no? A vegades allò, moltes pel·lícules que diuen nombre de color, no?
Se está buscando hombre de color, però ningú diu de què color. No? Tothom interpreta que ja és un home negre, no? Vull dir, però negre ve per dues coses. Una és perquè és com els hi diuen a la tanca quan salten la tanca, no? Aquestes persones, quan comencen el viatge, per exemple, un jove de Mali, quan surt de casa seva, li diuen que és un aventurer, no? Els de casa seu es va buscar la vida, és un aventurer. Però quan arriba ja al desert, el desert del Sàhara, i ha de fer passar per Argèlia i tot això, la gent d'Argèlia i tot això els diuen que són clandestins, no? Els noms els hi canvien, no? Un cop són a Marroc, doncs els hi diuen els africans. I un cop arriben a la tanca de Melilla, la Guàrdia Civil els diu negres, no? És una mica per jugar com els hi va canviant aquesta nominació de la gent, no? Com des de que surten de casa seu, no? Perquè, clar, el que surt a buscar-se la vida és un aventurer, no? I li diuen que és una persona que es va buscar la vida. Però a mesura que va fent el viatge, aquestes persones van canviant de nom fins que arriben a la tanca i la policia mateix, la manera, el nom que els diu és negre. Negre, no saltis, negre, marxa d'aquí, negre, et fotré un cop de pal, saltes, no? Perquè quan hi ha intents de salt a la tanca hi ha moments violents, i la policia els hi diu de tot, però per referir-se a ells els hi diu negre, no? I llavors l'altra part de negre també, perquè faig una part d'aquest llibre de fotos, també hi ha textos, i aquests textos són una manera per donar llum a la part negra de les coses que no vaig poder fotografiar, perquè veurem fotos, però hi ha moltes coses durant aquests 10 anys i més de 30 viatges als dos cantons de la tanca, moltes coses que he vist i no he pogut fotografiar. No? Moltes vegades estàs en situacions que no pots treure la càmera o no et dona treure la càmera, temps de treure la càmera i no pots fotografiar-les. No? Hi ha moltes coses que he vist que s'han quedat sense fer foto. I també en aquest llibre hi posaré text, a part de fotos, que explicaran històries de coses que he viscut o que he vist i que no he pogut fer la foto. No? Suposo que vist així, dona sensació de que de ben segur hi han hagut moments agradables, però no ha estat fàcil, no és una feina fàcil, i suposo que has viscut moments molt complicats i fins i tot de riscos de la teva integritat física, segurament. Sí, al principi quan vaig començar el treball, al cantó de Marroc es pot treballar bé, quasi bé no hi havia control a la policia, i amb les persones que saltaven la valla, jo hi vaig conviure una setmana amb elles a la muntanya, vaig viure amb ells amb les tendes, vaig dormir amb ells, vaig menjar amb ells, i amb ells no vaig tenir mai cap problema. L'únic problema el tenies si volies fer fotos des del cantó espanyol, quan hi havia un salt, la Guàrdia Civil el que feia era fer un cordó de seguretat, deia que això era zona de seguretat, i no et deixava treballar. I si intentaves treballar, o t'ho impedia de males maneres, o amb multes, no? Que jo vaig rebre 4 multes per fer la meva feina allà a la tanca de l'illa. Entre elles, una per dir-los que estaven expulsant en calent a una persona que estava ferida, l'estaven retornant a Marroc, a una persona ferida, i es va acostar un guàrdia civil i em va ficar una multa per alteració de l'ordre públic. Vull dir que, i una altra per fer fotos un dia que no volien que fessin fotos. Vull dir, els moments més perillosos potser els he passat al cantó espanyol, que no pas al cantó de Marroc. Últimament al cantó de Marroc hi havia molt més control i sí que havies de vigilar, però normalment et respectaven més. En canvi, al cantó de Melilla, al cantó espanyol de la tanca, la Guàrdia Civil i la policia actuava moltes vegades de manera molt contundent amb la premsa. No volia imatges, no volia que fessin fotos de quan tornaven a les persones perquè era una acció il·legal i per això no ens deixaven fer fotos i ens perseguien fins i tot quan volíem fer fotos. 10 anys de treball, són milers de fotos, segurament. Dona per fer més d'un llibre? És una prova aquesta? És a veure com va tot? No, jo crec que... Bueno, jo intentaré fer un llibre ja perquè quedi ja aquest i prou, no? Feia molt temps que el volia fer. És una manera de fer un recull de tot aquest, del treball aquest que tenia una mica escampat amb exposicions, amb publicacions, amb webs, i feia temps que volia fer una peça, un lloc on quedés tot aquest treball, i crec que la peça és un llibre, no? I
i el volia fer i ara ha sortit l'oportunitat també amb aquest temps de confinament, doncs, per estar actius, doncs, fem-ho ara també, no? Portava molt temps volent fer, doncs, de pensar que ara era el moment i està funcionant. Molt bé. També, evidentment, molts anys de feina, molts reconeixements, però ben segur que et varen donar l'any passat, que era el Premi a la Trajectòria Periodística Joan Gomis, no? Què representa per a una persona rebre un premi d'aquestes característiques, i a més tenint en compte que qui ho dona és Justícia i Pau? Sí, bueno, per mi va ser molt important aquest premi per això, no? per la gent que el dona. No? Prefereixo 10.000 vegades tenir un premi d'aquesta gent que no pas el Premi Rei d'Espanya, que prefereixo moltes vegades més que me'l doni gent com Justícia i Pau, o com Mans Unides, o com Cristianisme i Justícia, o com la Universitat Blanquerna, o el Col·legi de Periodistes, que el premi va donar al Col·legi de Periodistes, i que prefereixo un premi que no pas un amb un altre nom molt més espectacular, perquè la gent que el donen lluiten pels drets de les persones, no? Que és el que intento fer també amb les meves fotografies. Molt bé, Sergi, doncs, escolta'm, et felicitem per aquest llibre que veurà la llum, doncs, no sabem quan, perquè, clar, no és fàcil. Per la gent que es pugui haver incorporat tard aquí en el directe, recorda'ns una mica, perquè queda un 20% encara que la gent pot comprar el llibre. Com ho han de fer? Perquè així, doncs, els que s'hagin incorporat tard puguin prendre nota. Bé, doncs anant a la pàgina de libros.com, allà hi ha diferents opcions de col·laborar amb llibres i veuran el meu, que és el Negro, i és entrar simplement allà i triar l'opció que tu vulguis de la col·laboració, si vols comprar un llibre o dos o el que vulguis, no? Molt bé, doncs escolta'm, repeteixo, felicitats, gràcies per atendre'ns, ens n'alegrem que tot vagi bé i esperem poder veure aquest llibre ben aviat i poder-lo disfrutar, que de ben segur serà un bon exemple i un bon llibre per llegir i per gaudir de la bona fotografia que sempre has fet. Sergi, moltíssimes gràcies. Moltes gràcies a tu, m'ha agradat molt veure't, eh? A mi també. Gràcies, Sergi, una abraçada. Igualment, que vagi molt bé. Molt bé, i nosaltres tornarem la setmana que ve i també presentarem Adeu. Un altre llibre amb una historiadora. Concretament parlarem amb la Raquel Castellà. Amb ella serà, però, la setmana que ve. Amigues i amics, rebeu una cordial salutació des de TV Osona en aquest Instagram directe i gràcies per seguir-nos. Fins la setmana que ve. Adéu-siau.